Vaig conèixer el Jordi a través de tenir una pàgina web que parlava de futbol modest, perquè al final considerava que els equips petits estan les grans històries en el món del futbol, perquè al final és el futbol que vivim la gent de carrer. I entrevistant-lo i parlant amb ell per fer un reportatge sobre el Ramassà, em vaig adonar que hi havia una història increïble, perquè veus la superfície i això és com un iceberg, que veus la punta però no veus tot el que hi ha a sota. I parlant, que va haver-hi un bon feeling, i immediatament després de fer el reportatge ja ens vam trucar un altre cop i em va fer: mira, tinc la idea de fer aquest llibre, què et semblaria fer això? I jo vaig dir, hosti, pues vinga, endavant, no sé, jo el que conec d'ell és una persona engrescadora i vaig dir, vinga, vaig endavant jo també amb aquesta idea. I parlant, volíem enfocar el llibre diferent, que no fos un llibre explicant els viatges, que els llegeixes i el tens allà al fons de l'armari que t'avorreix, sinó que sigui un llibre que realment la persona que l'agafi pugui ficar-se dins una miqueta de la pell de les persones que han anat entrant al Ramassà i viatjant amb aquest equip de futbol. Jo el que vaig fer quan vaig escriure el llibre era una miqueta com una narració. Per això el títol de El partit de les nostres vides volíem enfocar com que fos un gran partit, un partit que mai s'acaba, que sempre continua, que hi ha un inici, que és aquell viatge que fa en Jordi acompanyant uns companys del club d'atletisme i que veuen allà a través de la marató, i a mi conèixer aquella història em va dir, hosti, és que això té una profunditat i té una història darrere que val explicar-la bé, val agafar tots els protagonistes i ficar-nos en la pell. I crec que qui agafi aquest llibre veurà que hi ha com un fil conductor, que és el futbol, però el futbol no és res més que l'eina per explicar històries, i crec que el Ramassà ho demostra. És l'eina per transformar les realitats, i amb el viatge a Camerun es va fer ja palès, es va fer aquí pas endavant, i si coneixem i qui no ho conegui, jo l'invito a llegir el llibre i sobretot a informar-se, veurem que el futbol és com l'excusa per intentar canviar el món.